En Pau i la Laia són polèmics. En Pau dispara el tuit polèmic amb un moviment ràpid de dit polze. Pum! Publicat. Somriu amb mitja boca, intentant gaudir d'aquells primers segons de tranquil·litat, sabent que no són res més que la calma d'abans de la tempesta. Arriben els primers ofesos en forma d'insult. Poca vergonya, seràs imbècil, gent com tu sou el problema d'aquest país. Els insults passen a crits i quan la massa d'usuaris enfadats és prou gran arriben les primeres empentes, cops i amenaces físiques. En Pau comença a caminar ràpid per escapar del grup d'ofesos, però quan veu volar una ampolla de vidre arranca a córrer. Tombant al primer carrer es troba una concentració d'ecologistes enfurismats. No sabia que també els havia ofès amb el seu tuit. El persegueixen amb els punys a l'aire, torxes enceses, tirant pedres, mentre avancen en formació tortuga. I parlant de tortugues, ja arriben els animalistes, que també s'han ofès. Disparen estrelles ninja i disparen anelles de plàstic, aquelles que aguanten les llaunes. I la cosa es posa ja lletja quan s'uneixen els pares amb nens autistes i els puretes del paleotraining, tots ells ofesos, ja directament armats amb pistoles semiautomàtiques i granades de mà. En Pau intenta escapar amb helicòpter, però de seguida veu que no serveix de gaire, perquè els segueixen 2 cazas de combat de les forces aèries. Són els intolerants de la lactosa. No els hi fa gràcia que es prengui la lleugera la seva condició. No sap ben bé com, però aconsegueix aterrar l'helicòpter i tancar-se en un refugi antiaeri nuclear. Mentre a fora esclaten les bombes amb metralla d'amenaces, insults a ta mare i cagades amb tot, treu el mòbil i torna a llegir el tuit. Quin poc sentit de l'humor, pensa. Bona nit, som en Pau i la Laia i això no és un conte infantil. Som germans, som companys de pis i amb aquest programa us portem al sofà de casa a la ràdio per parlar amb gent interessant. Avui ens acompanya un col·laborador capaç d'estar a les dues bandes d'una mateixa discussió, Joan Francesc Garcia. I farem un gin tònic amb un presentador radiofònic d'èxit, futbolero i polèmic a parts iguals, Andreu Joanola. Benvinguts en Pau i la Laia. Estem en directe, són les 9 i 7 minuts i avui serem polèmics. Però abans d'això què farem? Parlarem d'algú molt més important i avui és de veritat, a més, Efectivament, Laia, avui parlarem d'algú més important perquè és l'últim capítol d'aquesta primera temporadeta d'en Pau i la Laia. Perquè al final nosaltres també som persones normals que ens mereixem tenir vacances, que ja és agost. Així és, i m'he aguantat de preguntar-t'ho fins ara per veure la teva primera reacció en directe. Com et sents? I demano profunditat en la resposta. Una mica trist, però també contents. Tenim ganes de marxar de vacances i sobretot que hem fet bona feina, no? Estem contents de com ha anat. Com ho veus tu? A mi el que em passa és que al fi de temporada l'encaro entre el primer gin tònic a una terrassa de principi de temporada i el bajón del cap d'any que fa repensar el que has fet, fer una mica balanç de les coses. I estic entre aquest dualisme, però segurament em decanto per la festa, Avui és festa. No, jo em quedo amb aquest primer gin tònic que proposes. Doncs segurament serà que jo no porto gaire bé, que és l'últim programa, perquè avui, i ara fliparàs, avui m'he preparat aquesta part. O sigui, una mica per posar el context, al principi de tot estem un rato parlant jo i la Laia, que ho improvisem com per trencar el gel, perquè nosaltres entrem a la dinàmica. A vegades ens portem 4 notes apuntades, a vegades les compartim i a vegades no, a vegades hi ha preguntes que van a putejar, i avui m'ho he preparat de veritat. I és que, com hem dit abans, parlarem de ser polèmics i jo volia aportar-vos una quote, una cita, que bé me la cuento, que és precisament de Ricky Gervais, que és un gran provocador, i era en el seu monòleg, el Netflix Special Humanity, que deia que només perquè estiguis ofès no vol dir que tinguis raó. I a mi això em sembla una mica l'essència que veiem tant a Twitter i que veiem tant a xarxes socials. Perquè al final el que sabem és que es poden fer bromes de raça sense ser racista, es poden fer bromes de sexe sense ser sexista, i jo crec que avui amb l'Andreu aprendrem que es poden fer bromes de tot, i també del Barça, però no per això deixar de ser culer. Però sí quedar-te sense programa. De seguida ens ho explicarà. Què et sembla, Laia? M'ha sortit rodonet aquest tema, no? Rodoníssim. Doncs què, arrenquem aquest últim programa? Dale.
Vinga, recordem que estem en directe al 94.6 FM cada dimarts a les 11 de la nit, tot i que avui és dimecres i són les 9 de la nit, perquè som així d'imprevisibles. I per fer-ho fàcil, ens podeu també escoltar el podcast de Spotify, de iTunes, i si ens voleu veure el Geto al YouTube, ja sabeu que podeu buscar-nos al canal d'en Pau i la Laia. Vinga, si el que nosaltres parlem en aquest programa us sembla una mica interessant, segurament ja sabeu que encara és més interessant el que passa abans de que obrim els micros. Per tant, Laia, sisplau, explica'ns què ha passat abans del programa. Els més fidels ja ho sabeu, i ara m'estic dirigint únicament en els conversos, els que ens estan escoltant per última vegada en aquest últim programa de temporada. No passa res, us explico que sempre, abans de començar l'emissió en directe, quedem una hora abans amb el convidat per prendre algú aquí al costat, a la plaça d'Osca, per explicar-li detalls del programa i acabar-lo d'analitzar bé. Aleshores, ara el que faré és explicar-vos aquest tercer grau després d'un parell de cerveses. Començaré explicant que l'Andreu el vaig conèixer en un summer camp quan teníem uns 14 anys. No sé ni tan sols si ell se'n recorda. Ara veig que fa una cara de fer veure que no, però que el delata que sí. Fa anys que li tenia la pista perduda, tot i que li seguia el rastre de lluny gràcies a la sotana. He de confessar que mai m'hagués imaginat que ens retrobaríem en un estudi de ràdio. Quan el vam convidar a venir, el vaig trucar i va acceptar. L'única condició que va posar va ser fer unes birres abans, a mode de warming up. Va ser fàcil, això, abans de pujar a l'estudi. Que, per cert, estudi que coneix molt i molt bé, perquè és la gènesi de la sotana, és on es va gestar tot i on va començar l'èxit entre aquestes quatre parets. L'entrar ha estat una mica emocional i nostàlgic, ara ens acabarà d'explicar el què. Per què diu que no? Però és que és famoset. Ens ha explicat entre cerveses que el paren pel carrer. Fa veure que no li agrada, però jo llegeixo entre línies que està content. Sembla un pavo real amb la cua oberta, així ho definiria jo. Avui ha arribat sol, puntual, abans que nosaltres, ha sigut el primer dels quatre a arribar amb aquest look tan seu d'escola de pago i un tupé perfectament alineat sense sent cap castxoni, Jo crec que s'hi posa sèrum del bo. Ha estat moderadament simpàtic al principi, fins que tot fent una cervesa ja s'ha deixat anar i ha aparegut el presentador de la sotana que porta dins el que estàvem buscant. Es nota que és un presentador entusiasta i, de fet, no em costaria gens imaginar-me'l de presentador de la tele. Això sí, ell diu que sempre parla de futbol i que ni sap ni vol parlar d'una altra cosa. A veure com ens ho fem avui. Sigui com sigui, vaig obrint el minibar, que d'aquí uns minuts el tindrem a l'altre costat de la barra. Perfecte, doncs de seguida parlarem amb l'Andreu. Això seran només 5 minuts, perquè abans el que farem és fer una volta per aquest Paradise de George Ezra, i això ho farem de la mà del nostre col·laborador Joan Francesc Garcia. A tots els nostres oients i espectadors que, a més ens estan veient pel YouTube, Geto. de cop hauran vist un fallo de rècord, que això és que tenim una ampolla oberta de cava al mig de la taula. Què ha passat aquí mig? Ha passat que la secció del nostre col·laborador Joan Francesc Garcia no s'ha pogut sentir, per tant la tornem a gravar, però la gravem molt més passats que el que normalment ho fem, que és quan hem acabat ja tot el programa i farem aquest tall aquí mig. Serà molt més divertida. Sembla si arrenquem, Joan Francesc? Em sembla perfecte. De fet, el que ha passat segurament és un fallo de Matrix quan l'heu vist, no? No. No l'he vist. L'he vist. Sí, clar, jo no puc compartir taula amb gent que no ha vist Matrix. Doncs marxa. No, esclar, al final, aquí les coses... Com van? Marxa? Es veu que anem rodats. Què parlaràs, del Rei León? No. Andreu. No, t'ho dic una vegada. M'hauries de començar a tallar una mica més endavant. Dóna una mica d'entradilla. Vale. Mufasa. Ja que parleu de Matrix, així espontani. Just parlàvem d'això. Tornem a començar. Bona nit, Laia. Bona nit, Pau. Bona nit, germans. Bona nit als germans Lumière de la ràdio underground barcelonina. Els germans Wachowski de l'Screenplay català. Suposo que els teniu situats. Jo no tinc ni idea de qui són. Els germans Wachowski. Arramar. Si no els teniu situats, us explico, són els escriptors, productors i directors, o sigui, tot, de Matrix. Són Matrix. L'heu vist? No dic que no l'heu vist. Que bé que t'ho estàs lligant tot això, Sí, no? Sí. Trobo que està ben... Ho estàs fent millor que la primera Que la primera vegada. toma. Bueno, Sí. les segones vegades sempre Sempre són les bones. En tot cas, sé que avui hem de parlar de polèmica. Així és. I aquesta dada l'he trobat aquesta tarda quasi bé per casualitat. Els germans Wachowski van dirigir Matrix com a persones humanes, homes. Estaríem parlant d'Andy i Lawrence, que és com van néixer o com els seus pares van decidir que es dirien.
I actualment es diuen Lana i Lily. Per tant, diríem que és curiós perquè Matrix és dirigit per homes, però és una saga de dones, no? S'han canviat el sexe, S'han canviat el sexe. però al moment que feien Matrix eren homes. En el moment que van dirigir Matrix eren homes, ara no. Però es van ficar d'acord per fer-ho a la vegada. No, primer va ser, no sé quina, no tinc tantes dades, ja sabeu que no tinc mai tantes dades. S'han canviat el sexe o s'han canviat el nom? Ara m'he perdut. El sexe i el nom. Amb dues coses. El sexe i el nom. Home, quan et canvies, Transgender i només una. transsexual és diferent, quan et canvies el sexe és important canviar-se el nom, perquè si et fas dona i et segueixes dint Manolo... Però viceversa no Però funciona. això avui en dia no hi ha Pots fronteres. canviar-te- Sí que hi ha, Sí, el no, tema sí del que hi ha món- fronteres, sí que hi ha fronteres. Ja t'ho dic jo, que hi ha fronteres. La frontera En està el- en Tailàndia quan vas en de tot viatge. cas, no veníem a parlar dels germans No, Wachowskis, era un gag Icebreaker. de recurs. Vinga, vinga. Tota l'estona estàs traient termes en anglès perquè has estat a Illinois. És una noia Vinc- nascuda... Encara no m'ho m'ha explicat que ha anat a Illinois. No ho he dit. Ara bé. Es diu una cosa, els germans Wachowski són natius d'Illinois. Què dius? Segurament s'han creuat pel metro amb la Laia Barberà. Segurament. Bueno, pues, Què et fa pensar que agafava el metro? No sé si quan eren... Bueno, no sé, això no ho sé. Però ells fan pinta d'agafar el metro, Matrix té moltes seqüències dins del metro. Bueno, és un altre tema, això. Com sabeu, cada setmana en Pau i la Laia ens fan parlar d'un tema que aquesta setmana són polèmics. Jo utilitzo aquest tema per realment parlar del que em doni la gana, que és una mica Està bé, el que venim a fer aquí, xerrar una mica del que ens agrada, a nosaltres ens agrada, ens fa vibrar, ens fa plorar, ens fa riure al cinema. Per tant, espero que vingueu una mica emprenyats, perquè jo aquesta tarda escrivint m'he anat calentant, a mesura que anava veient tots els finals polèmics que hi ha hagut a la història del cine. Deixa-ho anar, deixa-ho anar. Us en porto 4 o 5, però necessito que compartir-ho, perquè en aquest país de flipats que és Catalunya hi ha molta sobretaula i hi ha molt d'enteradillo. Ja ho sabeu que sóc un expert en enteradillos. I el que... Sí? Sí, segurament de és fet, el André- seu- L'hem convidat. Segurament Ja t'ho veurem, pots sí. ficar al LinkedIn, això, expert en entradillos. No, allò que la gent et valida, no? Sí, Sí. Validated Aptitud, your skill? aptitud. Exacte, O pots aptitud. dir que has vingut a aquest programa que més o menys convalida per entradillo. Bueno, jo ho tinc al LinkedIn, el què? el col·laborador d'en Pau i la Laia. Et falten coses, Em falten LinkedIn. coses. Falten coses. Amb una pàgina no has de fer scroll, no? Em falten coses. Et dic una Vinga. cosa. No hem estat tots a la sèrie, Andreu? Sí, Arrenquem amb les pel·lícules. Arrenquem amb les pel·lícules, que ja se'ns acaba el temps, després en Pau, aquí riu, jaja, després em toca molt la cresta. Va. Us en porto 5. El tema, Andreu, sobretot Andreu, no seria debatre, perquè no tenim temps i ja sabeu que el meu tema sobretot és comentar-ho tot i no saber-ne de res, així que passarem de puntetes. Com aquell típic amic que tenim al bar, que és el que ho incendia tot. El que deixa anar la bomba de la polèmica i mai més diu res, que aquest podria ser tu, Andreu, per exemple. Perfectament, o tu? Comencem, retrocedim en el temps, 1942. Què feies tu, el 42? Jo no era viu, però sabeu qui no era viu tampoc? La mare de Bambi. Bambi 1942, perquè al pobre Cervatillo li maten la mare. No calia per explicar una història de boscos i de focs i d'aigües i de pluges, no calia matar la mare. Jo penso que sí. Tu penses que sí? Sí, perquè si no, la pel·lícula aquesta no seria recordada. Vull dir, al final és recordada per què? Per la mort de Bambi. O sigui, per exemple, ara digue'm, què ha fet Bambi? Què ha fet Bambi? Què ha fet Bambi? Bambi ha fet que els Cervatillos Pau, què ha els fet diguem Bambi? Ha superat la mort de la seva mare. Clar, o sigui, la mort de la seva mare és vull dir, és el centre, no tindria sentit. És com si el Titanic arribés a port. Si el Titanic arribés a port, que me la volies treure també el Titanic? No. Si també em voldràs treure el Rei No ens avancem. És molt pesat. No ens avancem. Aviam si també ens treurà el Rei León, el tio aquest. Però Aviam, tenim tota una generació tocada per l'ansietat i el desconsol per culpa de la mare de Bambi. Andreu, això és així? Tocada per l'ansietat i el desconsol. la gent aquesta No està així esquimitzat, tot això. Això, no, està morta. Aquesta part... Està morta, l'any 40 i pico ja està morta aquesta gent. Ja estaven morts quan en vida Sí. per culpa d'aquesta mort. Bueno, en De tot veritat. cas, Comprem. pel·lícula número 1, tirem endavant, saltem a l'any 1994, 52 anys més tard, Déu-n'hi-do. tenim una altra mort dura, Quina? la mort de Mufasa. Home, Aquesta l'hem viscut tots. El rei Sí. León. Sí que és veritat que no és tècnicament un final, perquè és, segurament la polèmica la tenim apagadeta. sense por. Exactament. Que Per què? ràpid que és en Pau. Perquè gràcies a la mort de Mufasa vam poder conèixer Timon i Pumba.
que això és algo que segurament és el millor. De fet, l'spin-off Timon i Pumba, no l'hem comentat, però hi ha un spin-off de Timon i Pumba, que són ells. Deu ser una merda penjada amb un pal. Escolta, Disney Channel ho petava fort. Però es mor algú en aquest spin-off, perquè si no, no ens interessa. No, Els cucs que es menja el Pumba. que la mort de Mufasa ens va donar molt, va ser de les primeres llàgrimes que tots hem tingut al cinema, segurament, els que vam poder-la veure. Vaya merda lleó, Que amb una esgarrapadeta, vull dir... Perquè vosaltres heu vist la seqüència, entenc que la gent que ens està escoltant ha vist la seqüència, si no, aparqueu... Qui no pausa... No, si no, apagueu la ràdio i aneu a posar-vos les ulleres de veure-hi bé perquè teniu més de 55 anys. Llavors, esgarrapa, l'Scar, que és el dolent, t'estic fent la secció, El germà, és el germà. És el germà? No, l'Scar és el germà de Mufasa. I el dolent, alhora. Així és com els Borbons, que el rei que hi havia abans va matar el successor. Vols fer segona temporada? Si tu dius... Sí, home, el rei, el Juan Carlos, va matar amb un tret accidentalment entre 20... Presumptament, diuen, presumptament. Va matar el seu germà i llavors ell va ser l'heredero. Seria el que buscava Scar. Sí. Jo no va dir que deixéssim aquest tema per tornar a la jungla i al safari, però potser no és el millor dels exemples de tots. No, per tant, és veritat. Com a metàfora, remetem el Rei León. Jo te la compro. Sí, com a dada, de fet, Mufasa és l'únic doblador de versió original que repeteix les dues pel·lis, és Mufasa, però això és una dada ja que no voldria mentar-hi, és la dada de l'expert. 1997. Quina? Andreu, m'ha aixafat el Titanic. El tabló de fusta de Jack Dawson i Rose. Quin tauló. I l'eterna pregunta, de debò no hi cabien els dos? James Cameron, cabron. Jo crec que el DiCaprio aquí va fer una cosa de generositat espectacular i dir, obre't de cames i de braços i estigues bé en el tabló aquest de fusta. M'agrada molt l'Andreu Borina que tenim aquí. Passa una cosa interessant, que és que la gent dirà, bueno, com que han gravat al final, ara ja parla l'Andreu, parla tothom, però és que abans ha fet el mateix. Ningú l'ha convidat, era la secció d'en Joan Francesc i ell ha entrat ensagada i... Ell ha entrat i ara ja directament estic parlant amb ell perquè sé que és la persona més maleducada de la història. L'estic interpel·lant directament perquè crec que és el que... Però t'has de comunicar amb la gent que ens està escoltant des de casa, des del cotxe. No estem fent... No miris a mi. Estem fent... Servei públic, Joan Francesc. Estem fent ràdio. La gent d'això del Titanic va marcar una època també, com la de Bambi. Més que la de Mufasa. De fet, Mufasa és una història diferent, és una mort necessària, polèmica però necessària. I és dibuixos animats, cony, que al final dibuixos animats, s'ha mort un dibuix animat, però és que tu veus com el Leonardo DiCaprio s'enfonsa a l'oceà, és dramàtic això. Sí, i de fet segurament no calia, és l'únic que hauríem de parar és que... Un guapo menys, Joan Francesc, tampoc passa res. Que tots els guapos... Però ara és gordo, I guapo. És gordo ara, Laia? Sí, és veritat, és gordo i guapo. Un fofisano. Sí, de fet és el paradigma del fofisano, seria Leo DiCaprio o Ben Affleck, no? Ben Affleck té altres issues. Entre Ben Affleck i Leonardo DiCaprio hi ha 25 mons de guapura, Dira. Qui és més guapo? Broncano. Vinga, va, endavant, Xomri, necessitem una pel·li més. 1998, La vida és bella, però no és tan bella quan t'han matat el pare, l'avi, i el nen realment es pensa que guanya el tanc, però l'escena s'acaba, el nen no guanya el tanc. Llavors, hosti, Pau, m'estàs emocionant amb el treball... Estem treballant molt bé el tema amb el treball de fons. Estic emocionant, molt bonica aquesta pel·li. De fet, segurament el més polèmic d'aquesta pel·lícula és que no va ser polèmic, s'assumeix molt naturalment que el pare mor, l'avi mor, tothom mor i el nen... Com està el nen, Andreu? Bueno, el nen està feliç de la seva vida, prefereix un tanc al seu pare, és una cosa que queda evident a la pel·lícula, que diu, hòstia, tinc un tanc, no tinc pare, però estic content. Per tant, moraleja, que es diu en català, prefereixo un tanc que el meu pare, hi ha molta gent que ho pensa, Michael Jackson, per exemple, també ho pensava, que preferia un tanc al seu pare, hi ha una seqüència molt bona que no t'he comentat abans. No, però jo comentaré el que has dit abans. T'han preguntat, què en penses del fill? I has dit, és retrasat. Sí, és retardat. S'ha quedat tocat. Aquell fill és retardat. S'ha quedat tocat. Oye, si tu no veus que les persones aquelles s'estan quedant esquelètiques com els maniquís del Corte Inglés, tens un... Pensa que aquell nen per generació ha vist la mort de Mufasa, l'enfonsament de Jack Dawson... No, perquè allò és la Segona Guerra Mundial. No... Sí, però la Segona Guerra Mundial i ha vist el Rei León, de veritat que aquí estem a Matrix. Ha vist Bambi. Matrix sí. Bambi sí. Aquell nen està tocat. Aquell nen està tocat. Aquell nen, com a molt, ajudant de mecànic. Ajudant de mecànic, I de primera mà. Jo us diré una cosa, que és que Hollywood s'està perdent una oportunitat d'or, que és la seqüela de La vida és bella, on el nen es fa gran i descobreix, un moment, m'han timat, el pare m'enganyava, s'estan tots morts, m'he portat un tanc que és mentida.
És el No és una pel·li No. feliç, aquesta. És el d'American History X, el nen. Calla. Sí. No pot ser. Ja t'ho dic jo. Sí o no? Quan és gran és el d'American History X. Hòstia, no només és diversió, sinó que a més aprenem en aquest programa. És el mateix personatge. No ho sé, m'ho he inventat ara. Jo anava a dir el president del Milan, el típic, el Home, en Berlusconi. Berlusconi. Aquest nen, Aquest nen d'apellido, Ha és crescut. Berlusconi. és Berlusconi. Dels Berlusconi de tota la vida. Joan Francesc, deixa'ns aprendre amb més pel·lícules encara. Última pel·lícula, aquesta realment era l'única que jo almenys vaig viure com a polèmica. Shrek. Et dic una cosa, l'he tinguda És que em mola molt la banda sonora. Bajón si no- a The si no la Finals, tries. perquè Vale, el que no pot ser d'Shrek És molt d'Illinois, que t'agradis. és que al final ens tornem ogros. I això és bo. Ah, sí? És una mica la Bella i la Bèstia. Formulem un positiu. La bellesa està en l'interior i tot això, però clar, o sigui, la Bella no era un... Però quina és l'última pel·lícula? Perdó, l'última pel·lícula era Origen, Andreu. No l'he vist. M'agrada que després de les interrupcions decideixis que Tens el, mitja que el programa... De cop marca el rimes, que no pots evitar ser el presentador. No, ara mateix callaré perquè Origen no l'he vist. Tot teu, Joan Francesc. Origen, spoiler alert, però bueno, crec que tampoc... Vale, banda sonora del Club de la Lucha, que de fet també ha estat a The Finals. Origen, al final de la pel·lícula, l'última seqüència de la pel·lícula és una baldufa que no para de girar. Si para de girar significa una cosa que no us explicaré, però si continua girant significa una altra. La pel·li la tenia tancada, Nolan. Realment la pel·li està solucionada, el tio ha fet el que havia de fer, ha arribat a casa, tot tancat. El tio té el plano segurament de la baldufa caient, però ens el talla. Polèmica servida, jo crec que ha omplert les sobretaules de Catalunya durant uns anys, no la de Casa l'Andreu perquè no l'ha vist, No. però segurament una de És les igual, pel·lícules... però Joan Francesc, el que opina la gent? Què opines tu? Sí. Que ets un pureta de veritat. Això sí. Jo opino que si La baldufa analitzem... cau, no cau, què ha passat Si analitzem el fotograma... Bé, la baldufa ha de caure, o sigui, el que té lògica és que caigui, per el que t'han explicat a la pel·lícula, i s'intueix, si mires bé el fotograma, s'intueix que comença a desestabilitzar-se en l'últim moment. Ralentir, Però, Sí, quan just al moment que dius ai, allà t'ho tallen. És una mica una juguesca. En Christopher, és bo. En Christopher és així. És bo. Jo tinc, sàpiga el que puc dir es fa. altres coses d'aquestes polèmiques? Sí. Tinc dues. Una és la final de Perdidos, que em sembla meravellós. No, que se lo lleven, la sotana, que torni ja. No podeu tenir l'Andreu de vacances 2 mesos. Laia, però deixa'm parlar, que Però és que- m'heu convidat vosaltres, no m'he convidat jo. La culpa és nostra, aquí també té raó. Clar, Tornem al meva culpa, vinga, va. i llavors hi Dale ha, con hi ha la los- final de Doraemon. Bueno, que és el de Los Serrano. Interessantíssim. Sí, el mateix. que és el mateix del Que Serrano, també l'he pensat. que tot és un somni. Que això és molt fàcil, és com dir, no... Sí, vull dir, això Però no. Però això ho pot pensar un nen de 3 anys amb síndrome de Down. Bueno, els guionistes de Telecinco... Segona temporada. Sí, segurament. No volem arribar a fer... Segurament els de Telecinco tenen... Són nens amb el paint dibuixant coses. Segurament són gent que va fins als 15 anys no va saber-se acordar les sabates. Res, jo m'acomiado. De fet, segurament si tenim espai a la segona temporada, a mi el que m'agradaria fer és l'efecte invers, Estàs buscant feina. que és... estem buscant feina. Si tinguéssim espai a la segona temporada, a mi el que m'agradaria fer és una mica el treball invers, que seria crear finals polèmics en pel·lícules on no n'hi ha hagut. Aquí hi ha negoci. John Fried, imagina't, passe aquí hi ha de oro negoci. a la segona Imagina't- temporada. home, Perdona, de tens Pau passe i la de Laia oro. a BTV. Imagineu-vos Slumdog Millionaire, que el tio a la segona pregunta del programa, tu, la caga fora, tu, a treballar al carrer una altra vegada. Fora, 10 minuts de pel·lícula. Ens estem aviat 2 hores de patiment. I Clar. boníssima, 10 minuts. Imagina't en buscar la felicitat, Will Smith allà venent aquelles màquines que ven. No ven res, Will Smith fora al carrer, al metro, a dormir. No té I feina. allà s'acaba la pel·lícula. Ja està, ens hem estalviat una mica de... Meravellós. Imagineu-vos, jo què sé, Love Actually. Love Actually. Alan Rickman. Compte aquí. Al final es fa aquella tia, la nòvia el deixa, s'ha acabat en Love Actually. Ja no hi ha I flash. feliços amb la secretària. Spiderman no el pica l'aranya. Aquesta m'interessa molt. Tu imagina't, no? Com... I el És que- tio es pensa que té superpoders i va pel món fent així... No, Spiderman, el primer salt cau. Fora. Cau. De fet, S'ha seria acabat Spider-Man, lo que pudo ser. Lo que pudo ser. Hòstia, No, aquí hi ha un filón, pues aquí tens secció... Te la robo. Nois, Sí. apaguem els micros i anem a això a pitxejar-ho als estudis de Hollywood. Vinga. És molt difícil de reconduir-ho. No avancem al programa, sinó que el que fem és tornem enrere i presentarem a l'Andreu i Ja. tots ens farem els sorpresos, vosaltres oients també, Sóc i content. el coneixerem de nou. Vinga. Sembla? Vinga. Vinga, avancem doncs. Merci, Joan Francesc, i prenem nota. A vosaltres.
Sentim que el nostre tècnic de sons ha tret la música de fons i això voldrà dir que hem de canviar de secció, Laia. I és que avui què estem? Avui estem de celebració i miro la meva esquerra, miro l'Andreu. Com ho celebrarem, això? Això ho celebrarem... Això és un tema poc radiofònic. L'Andreu ha fet més gintònics dels que toquen i no ho estan tenint. No, estem fent gintònics ara perquè sí que és veritat que voldria dir que quan diu la Laia això de fer gintònics no és per dir-ho, sinó que aquí la gent se'ls gasta i fot aquí Tanqueray i que... No estan venent barata l'ampolla de Tanqueray, Això segurament estem parlant de que 18... Bueno, no és Tanqueray 10, però... No, però estem parlant de 18 euros, poder? Però no és un programa de l'Àrios, tampoc, el nostre. No, clar, per això et dic, vull dir, no, això és un Tanqueray, vull dir, unes Schweppes, no és nòrdic, és Schweppes, no és Fever-Tree, s'ha de dir que pues, està en un rang mig. És upper working class. I ho podríem celebrar amb cava. És que no sé si és cava o xampany. És que aquí el que he de dir com a part de la meva secció anterior és que tu has demanat al saber que era l'últim programa de temporada que has dit una mica de cava, això ho hem de banyar i celebrar, no? Per celebrar-ho. Ja la puc obrir? Si us plau, tu ves obrint mentre et presento perquè ha arribat el moment de fer un gin tònic. Amb qui farem un gin tònic, Andreu? Com presentar-te, no? És un presentador aclamat i odiat a parts iguals. La polèmica l'acompanya, com ja heu vist, a ell i també a La Sotana, programa que presenta i modera. Però la polèmica, lluny de ser la seva condemna, ha acabat essent la seva salvació, segurament. En qualsevol cas, esperem fer un gin tònic no gaire carregat, que nosaltres volem fer segona temporada. A La Sotana es defineixen com un programa d'esports, per tant de futbol, per tant del Barça, per tant de Messi. Avui, amb nosaltres, un presentador amb més pinta de productor executiu que no de guionista i que farda de no ser periodista, Andreu Joanola. Sisplau. Quina cançó més bona, Andreu, Pots pujar aquesta veu? Pots pujar aquesta cançó? Estem a tope. Benvingut a casa de nou. Hòstia, Aquest estudi fa te'l molta coneixes, il·lusió. jo crec, perfectament. Fa molta il·lusió. Està sonant No em toquis la pampa. I Adrià Puntí. vaig a citar textualment. Punxa'm el cul amb un didal de plàstic, pots espiar-me pel forat. Per què has triat aquesta cançó? El fum dels ulls que em fa molt fàstic, ai, quin gust que em fa. Sisplau, deleita'ns. Mira, jo t'explico. A mi Adrià Puntí és un geni, i genis n'hi ha poquíssims en aquest món, i s'han d'aprofitar sempre que tinguin un geni. I a més aquest és un geni de la Terra, i sabíem que tots érem de Girona, és de Salt, sí que és veritat, però és un geni de la Terra, i jo estic convençut que si aquest tio fos americà seria més famós que Bob Dylan, seria més famós que Lou Reed i seria més famós que David Bowie. M'encanta. És un tio que té una habilitat per fer lletres. Una cosa que diu molt bona, que ja si us hi fixeu a les cançons que fa, és que ell diu que per fer les cançons que fa ell utilitza paraules monosíl·labes. Monosíl·labes. Que és el que té molt l'anglès, no? Paraules d'una síl·laba. Llavors, aquesta cançó és bastant això. No entenc la majoria de lletres, també us ho diré, No entenc cap Però problema. com de tantes altres cançons que no deixen de ser tantíssimes temazos. cançons que no s'entenen, però a mi aquesta cançó m'agrada molt. Aquesta és en solitari, llavors té el 88 o 89, va començar amb un papa, que és el que el va catapultar cap a dalt. Si Adrià Puntí fos americà, seria millor que Bob Dylan. Sí. Amb això jo crec que, Pau, estàs ja a punt per poder sentar les bases de la conversa que estem a punt d'obrir. I és que ja hem vist des del principi, i ho ha pogut escoltar tothom, que a l'Andreu se li escapa el presentador de dintre. Només li hem donat una indicació, que es calla. Calla fins que et presentem, ho tindràs claríssim quan entres tu. I no... És impossible. I és impossible... Exactament igual li ha sigut. És que no ha pogut ningú, vull dir, és que no ha pogut ni els meus pares. Ja, que no hagin pogut els meus pares, em sembla grosíssim, però és que no puc, perquè jo he vist fer la secció del Joan Francesc, que està molt ben escrit, en mitja hora, però és que està molt bé. És que a més ja m'ho sospitava això i he pensat, vull començar l'entrevista així, tallant una mica les ales, perquè m'esperava tot això que està passant. Tu miraves el convidat de TV3? Albert Tom... Mira, n'he vist algun i crec que he vist el d'Andrés Iniesta, que Andrés Iniesta es passa tot el programa matant mosques. No quins, que sí l'has vist. Què? Avui va detallar les ales. Joder, com estem avui, no? Però per ser l'últim programa, normalment l'últim dia de classe... És veritat, que no has obert el cap és que encara no l'has obert, però un segon, que t'explico el tema convidat. I llavors a partir d'aquí jo crec que podrem avançar si ens ho compres. Hi havia un capítol, un episodi, que era amb el president Jordi Pujol i li deia, fem un pacte, durant tot el programa, durant tot el cap de setmana, no parlem de política. I igualment fem un convidat. Llavors, nosaltres volíem proposar una mica el mateix joc, que és, durant tota aquesta entrevista d'ara en endavant, no parlem de futbol.
Què et sembla? Em sembla perfecte. A més, ja t'hem explicat abans que nosaltres, ni ara ni No ben, som. sabem cap dels dos. Em sembla perfecte no parlar de futbol, perquè al meu entorn sempre parla de futbol, sempre estic parlant de futbol i m'agrada molt poder no parlar de futbol. I a més això diu molt de tu, perquè sense parlar de futbol ens interesses igual. Llavors, Hòstia. tirem No, diu endavant I aquí. està posant veu de tendre perquè Diu molt de descobrirem vosaltres. l'Andreu, persona. Exacte. Hem despullat una nervis. Voleu capa, despullar, voleu despullar i... Ja no hi ha capes. Va, Vinga, abans de despullar, obre'ns el cava, fem una copa junts i arrenquem aquesta entrevista. Va, una frase de celebració, Andreu. no, va, a mi m'agradaria Tenim molt... uns gots per aquí darrere, Laia. Tenim més gots encara? Tenim Vull dir, més gots aquí. Em sembla que això és el bling-bling d'Ona de Sant. No, a mi m'agradaria molt que Pau i la Laia... Això és la primera temporada, no?, de Pau i la La Laia. primera temporadeta. Doncs a mi m'agradaria molt brindar perquè Pau i la Laia no tingués una temporada, sinó que tingués 25 temporades, fos líder en la seva franja horària i estigués pues, en boca de tothom. I et Vinga. comprometis a venir a cada una d'elles. A mi m'agradaria venir un cop l'any, Home, doncs un cop l'any, si en fem 25, nosaltres ja ho apuntem Sí? i et traurem aquest I tall. comprem. Mentre ens va servint molt amablement el estic fent de cava tot. de celebració, què et sembla si ens expliques, ens situes una mica a per què ràdio, per què la sotana, Sí. per què et lies, perquè a més em consta avui fent stalking Sí. de vosaltres que tu vas ser el que vas convèncer la resta de Sí. tios, hem de fer un podcast d'això. Tu ets l'ànima de tot això. Bueno, per què? l'ànima, D'on et sóc ve? el flipat que comença. Això comença el 2014, o sigui, ara fa 5 anys. Jo estava al sofà de casa super avorrit, a Girona, vivia encara a Girona, tenia un grup de WhatsApp que parlàvem de futbol, doncs, dels partits, del Madrid, del Barça, amb el Manel Vidal, que encara està a la sotana, i el Sergi Pujol, que ja no hi és, i comentàvem els partits, i vam dir, escolta'm, per què no tot això que estem dient aquí per WhatsApp ho traspassem en un podcast, una mica potser el que us ha passat a vosaltres, de dir, el que estem explicant aquí amb aquests dinars, sopars, terracites de hotel, perquè no ho passem a que ho escolti la gent i que opini. Llavors, nosaltres vam començar a fer-ho per Skype, vam fitxar a l'Enric Gusó, que crec que és la part més important que tenim nosaltres, que és el tècnic, i podríem dir el que pensa tota l'estructura de la sotana. No li agrada gens el futbol, li agrada molt la ràdio, és una cosa que ens va molt bé perquè el futbol ens hi posem nosaltres i ell es fica molt pesat amb que hi ha d'haver superritme, que no pot ser que no tingui ritme el programa, que ha de ser coses picadíssimes, que tota l'estona la gent ha d'estar pendent, que millor una hora que una hora i mitja, que la gent s'ha de quedar amb ganes de més i que escolti el... Necessitem Gusó, Sí. Necessitem per fer Sí. No, si una llamada. l'èxit de tot és l'Enric Gusó. I que pobre mai surt, perquè és la persona que sempre està darrere del Dallonsis. Llavors vam començar per Skype, l'Enric va idear una mena de plan perquè el Manel estava en una ciutat d'Alemanya, teníem el Sergi al Budapest, jo estava a Girona, el presentador que vam agafar també estava a Girona, i vam començar, crec que vam fer un any fins i tot, per Skype, i amb el meu morro que tinc, que vaig néixer amb aquest morro, a gent una mica reconeguda li vaig dir aviam si volia venir els hi feia baixar l'Skype a casa seva, a l'ordinador, perquè es connectés per Skype. És una cosa tremenda. Per exemple, a l'Eloi Amagat i a l'Àlex Granell, que van venir a casa, els hi vaig fer comprar auriculars al MediaMarkt, perquè no en tenia prou. Llavors no es van podrien invertir escoltar i d'alguna els manera. vaig dir, Àlex, Eloi, us podeu comprar auriculars al MediaMarkt per venir? Em van dir, sí. Llavors a mi tota aquesta gent que quan ens escoltaven 4 persones es van dignar a venir, doncs els hi tinc un respecte brutal, i la cosa va agafant forma. Us he de dir que els primers programes ens escoltaven 60-70 persones, suposo que devien ser... I sembla que ho diguis amb pena, què vols dir? No, que ens escoltaven 60-70 persones i Eren els vostres inicis? i eren els nostres inicis i estàvem super contents, i el que passa és que les xarxes socials, sobretot Twitter, ens va donar un boom. És molt més fàcil perquè pots arribar a moltíssima gent, pots arribar a gent que fins i tot tu mai li oferiries aquest producte, i te'l compra i l'escolta. La gent com més fàcil li poses per escoltar-ho, més ho escolta. Si ha de fer 4 clics no ho escolta, si n'ha de fer un potser sí que ho escolta. Quantifiquem-ho. Últims programes. Quants Ara clients mateix- hem arribat a tenir? Ara mateix ja estem entre 14 i 15.000 setmanals. Bèstia, Passat, sí. Es diu ràpid. És una bestiesa. Llavors, nosaltres vam començar així, i llavors de Skype, com que el Manel i el Sergi van tornar a Catalunya,
doncs vam pensar que el programa seria molt millor si ens veiem les cares, perquè amb això de Skype no ens veiem les cares. Per tant, imagineu-vos la bogeria de programa que era. Si aquí ja nosaltres quatre ens tallem tota l'estona, doncs imagineu-vos sense veure'ns. Doncs vam dir, escolta, fem una taula rodona per veure'ns. Aquí l'Ignasi va fer un pas al costat, com el Mas, i va dir, escolta, jo no vull fer-ho, perquè ja era en directe, el de Skype no era en directe, sinó que es podia editar, es podia cagar-la i que et podien tallar, però aquí a Ona de Sants ja no es podia fer això, no? I la veritat és que vam aprendre moltíssima ràdio aquí, molta. Segurament tota la que sabem fer, que deu ser poquíssima perquè no tenim ni estudis ni res, però l'hem après aquí. Jo crec que ara que estem tots servits no vam fer res més que brindar per aquests inicis de la sotana i per aquesta Ona de Sants. No se sent perquè són de plàstic, però... Però xin-xin, si tenim de vidre i ens els van robar. Has dit alguna molt interessant, que és el que vosaltres éreu amics i que volíeu fer això. Perquè jo crec que tots els grups d'amics tenen un moment que diuen hem de muntar un bar, això és un clàssic de tota la vida. O un grup de música. O un grup de música, exacte, una banda. Són les dos, no? Però això cada vegada jo crec que més està virant cap a hem de fer un podcast. Ens agradem molt quan ens fem veure i estem aquí riguent tots, llavors això li ha d'agradar a tothom, segur, d'aquí veiem una mica nosaltres. Però a l'hora de la veritat, quan ho munteu, quan tireu endavant, quan teniu programa, és una mica diferent, hi ha d'haver constància, hi ha d'haver una mica d'implicació, heu de preparar els programes i seguiu sent amics. Com portàveu això? Es creaven friccions? Hi havia problemes? El primer que es fa en aquests casos és un grup de WhatsApp, bueno, en aquest cas de Telegram, ara ja ha derivat a grup de Telegram. Què passa? Pues que entra, per exemple, el Joel i el Magí, que són dues persones que jo no coneixia, jo en Manel el coneixia des dels 12 anys, en Nacho, que és el presentador, el coneixo des de que va néixer, i l'Enric Usó el conec des de que va néixer, o sigui, per tant, l'Enric té 20 i pico, doncs porto 20 i pico d'anys amb ell, i va ser fàcil, però per exemple el Joel i el Magí quan es van unir, doncs esclar, no és el mateix conèixer una persona de fa 20 i pico d'anys que conèixer una persona recentment, no? Doncs hi tens una mica de distància, hi tens una mica de respecte, però va ser facilíssim perquè els tios parlaven el mateix idioma, eren polèmics com avui esteu tractant, diuen coses que segurament socialment estan mal vistes, però que tothom pensa interiorment i que tothom les diu a casa, però això no ho dieu a fora. Hi ha moltíssimes coses, segurament cadascú té unes coses que diu a casa i no diu públicament per ser que té molta por a ser linxat, i hi ha hagut molts enfados, però sobretot una cosa que tenia clara jo, i no és per tirar-me floretes a mi mateix, però sabia que si hi havia constància es podia tirar endavant. I per tant vaig insistir molt en que un cop a la setmana, encara que per dolent que fos el programa, o perquè no tinguéssim convidat, o perquè no hi hagués notícies a futbol, o perquè tal, es havia de fer, perquè havíem d'agafar una rutina. I si no agafàvem aquesta rutina que nosaltres no havíem fet ràdio, la rutina ens servia per aprendre molt a fer ràdio, a fer directe, a omplir els espais en blanc i aprendre moltíssim i equivocar-nos moltíssim per aprendre. I a vegades ho teníeu convidat, però d'altres vegades vau arribar a portar, de fet, Jordi Basté en aquest estudi d'aquí. En aquest estudi mateix. O sigui, això és història de la ràdio. Això és història viva. M'agrada molt que diu viva. Confessa'ns alguna cosa en aquest rigorós directe, que també és una frase molt de ràdio. Jordi Basté va venir... És wipe right o left? Una mica... Salvem. Una mica reàcid, va venir una mica reàcid. No, deixa'm explicar-lo a Jordi Basté, que li agraeixo moltíssim que volgués venir perquè no tenia cap mena de cosa. @Jordi Basté. Ara anem a per tu. @Jordi Basté. Ens va fer molta il·lusió que vingués, perquè és un tio que comunicativament és potentíssim. Pots estar ara comença. Pots estar-hi més o menys d'acord, pot agradar més el programa o menys, però és un comunicador nat i el tio en sap molt, i es va prestar a venir, tot i aixecar-se a les 4 del matí, va venir aquí, crec que fèiem el programa de 11 a 12, per tant va venir a les 11 de la nit. Bueno, va venir a les 10 perquè fèiem la cervesa com vosaltres abans, que és la millor manera d'agafar una mica de confiança amb el convidat i que no sigui tan fred. I Jordi Basté sí que s'ha de dir que va venir una mica a la defensiva perquè ja sabia on venia, perquè l'havíem dit que nosaltres estem molt en contra del grup Godó i tot el tema futbolístic. Jo ja ni en política ni tot això hi vull entrar. I bueno, el que va passar és que tenia un taxi, es veu que va agafar com un Uber o una cosa d'aquestes pel mòbil a les 12, i com aquí passa que no hi ha programa després, no aquí? Vam allargar mitja hora més i va tenir un taxista mitja hora esperant aquí al carrer. Però l'important és que no es va queixar. No es va queixar, no. Estava nerviós, allò saps amb el peu que vas marcar el temps. No es va queixar, una cosa que molt lletja que va fer, bueno, molt lletja. Recordo el comentari del taxi. Sí, no? Sí. Veus? I el tio es va passar els primers 10 minuts, i 10 minuts són 10 minuts, són molts,
fent stories d'Instagram, directes. Sí? Sí. Però durant la seva entrevista o abans? Sí, Quan encara no havia entrat? quan, per exemple, quan vosaltres heu començat amb el del conte i tu dient... 10 minuts del Jordi Basté fent-vos stories, és que no vols res més de la vida. O sigui, tu No, estàs això a punt tu. per morir. Tu també, Andreu, Això tu tu. també. No, això tu. Això és l'Olimp de la ràdio, per favor. Pots ficar, vull dir, tu pots anar allà i que et faci stories, però és que, clar, li estàvem dient, perquè nosaltres tenim una estructura, que és que li fem una mamada amb tema satíric, bueno, tal, en el convidat, i el tio estava fent stories i la gent li estava comentant i ell estava més pendent de les stories que del programa, i fins i tot et sap greu perquè tu has estat unes hores currant el programa i dius, però tio, què fas, imbècil? Fes-me cas. Però no, després crec que va entrar bastant. En termes generals, fer stories quan et fan una mamada sempre queda lleig, sigui a la ràdio o sigui a fora. Jo no ho he fet mai. De totes maneres, has parlat de polèmiques i jo crec que aquí és on volem anar, que és el tema del programa d'avui. Estem perdudíssims. Jo crec que n'heu tingut tantes, us han fet fora de tants llocs, heu fet tantes voltes i tantes polèmiques que no podem seguir el ritme. Llavors, explica'ns una mica... Rapidíssimament, perquè la gent ja, si no, traurà l'Spotify de Pau i la Laia i ficarà Pablo López. Aviam, nosaltres comencem a Skype, venim aquí a Ona de Sants, que no tenim cap problema. Veig que aquí vosaltres no us fiquen la falca aquella de Ona de Sants no es fa responsable dels continguts d'aquest programa, només ens ho van fer per nosaltres. És una cosa que em pensava que es feia a tots els programes i veig que només es feia a la sotana. Llavors aquí no vam tenir cap problema i aquí es van fer insults molt gruixuts i molt gratuïts a moltíssima gent, que segurament no calien, però donaven virilla. Molt gratuïts. I molt gratuïts, i estaven bé. Llavors vam anar a la SER, allà sí que el Joel va fer un rap, el Santinolla, que és el director de Mundo Deportivo, que és el diari esportiu del Grup Godó, aquí nosaltres tenim una guerra muntada, i va donar la casualitat, no és casualitat, sinó que ho va fer expressament, de que teníem el cap d'esports de RAC1, que és la ràdio del Grup Godó, en el programa era el convidat i vam dir, el rap el podeu trobar a les xarxes socials de Twitter si busqueu una mica bé, si sou millennials, si no teniu més de 50 anys i no heu sortit de Catalunya en els últims 15 sabreu trobar-ho. En el cas de que en els últims 15 anys no hàgiu sortit de Catalunya, hàgiu anat a Andorra com a molt a buscar Toblerone, no ho sabeu trobar. Però aquí sí que va passar això i llavors la SER no ens va renovar, no ens va fer fora, perquè nosaltres vam acabar la temporada, però no ens va renovar dient que... Quasi fa més mal, no? Vull dir, foten fora. Foten fora i la lio aquí dient que m'has fotut fora, no? Però no ens va renovar dient que la situació política, perquè era 2017, que hi havia l'1 d'octubre, hi havia tot això, que potser la cadena, perquè això era Sercat, no era la SER, sinó que era Sercat, deien que potser la ràdio desapareixeria, sabien per una altra banda que estaven fotent calés a Sercat, ara hi ha el Cuní, per exemple, és evident que no desapareix aquesta ràdio, però nosaltres com uns gilipolles dient sí. Llavors vam venir aquí a Ona de Sants un altre cop, perquè no hi ha res més maco que quan has fracassat a la vida tornar als teus orígens. L'abraçada de la mare. A la mare vam tornar aquí, que aquí és quan va venir el Basté, que va venir el Jofre Mateu, que havia jugat al Barça, va venir ja t'ho diré, el Santi Jiménez, que va estar a l'As, va venir Agustí Benedito, que és el contrapoder també una mica light del Barça. No, va venir gent. Ramon Besa va venir... Ramon Quila va venir diverses vegades i llavors sí que acabem la temporada i anem a BTV, que BTV és la ràdio pública de Barcelona, unes instal·lacions de puta mare, no diries mai que és públic, és una cosa espectacular, és un high level brutal, millor que la SER, us ho puc dir ara mateix, és millor que la SER el que tenen muntat allà. I llavors nosaltres vam fer una Nadala contra el Josep Maria Bartomeu, que és l'actual president del Barça, en la que li dèiem que era covard, mediocre, que havia cobrat comissions dels fitxatges, que havia cobrat comissions de l'estadi, i això què va passar? Que el Barça té molt poca feina i va veure que aquest vídeo en xarxes socials es viralitzava moltíssim i tenia, que sé, 80.000 visualitzacions, una cosa que nosaltres fins i tot vam estranyar-nos. Era una Nadala del Petit Bailet, vull dir, la cançó de Jo soc el Petit Bailet, vale? fet satíricament, que ho podia haver fet Polònia o Cracòvia, no sé quin programa hi ha, perfectament, i a més l'Enric, que és el tècnic, com ja us he dit, va fer com en plan karaoke, va ficar la lletra i allò groc que es va sombrejant perquè la puguis cantar, i a més uns copitos de nieve, que crec que era un filtre d'Instagram per fer-ho més nadalenc, vale? Perquè era Nadal. I crec que això fins i tot els hi va molestar, era tan ridícul tot que van trucar a BTV, van enviar un burofax i van dir que es carallarien contra a la calle.
que es creien... I nosaltres, i BTV va ser fort, aquí no, espera't, BTV va ser fort, va dir, no, escolta, nosaltres no hem fet res malament, tal. Pues el següent programa ens vam ficar amb l'Isidre Esteve, que és un noi que tira de rodes perquè va tenir un accident al Dakar, nosaltres vam fer, pues, conya, com fem conya amb tot, perquè al final, el que deies del Ricky Gervais, no? Nosaltres fem conya amb tot, perquè al final no és que... odiem a la gent que va amb cadira de rodes, evidentment que no odiem a la gent que va amb cadira de rodes, pobres. Però vam dir que, hòstia, que al final el Dakar, un tio que és paralític, pues, el mèrit el té el copilot, que és el tio que si es punxa una roda és el que baixa, que si té un problema en el motor és el que baixa, que si ha d'empujar és el que baixa. Per què? Perquè Isidre Esteve no pot baixar perquè és paralític, que li ha de canviar la bossa del pipí a Isidre Esteve. Pues, tot això vam comentar-ho. Doncs, bueno. Segona temporada, per no perdre l'horitzó, que la volem fer en Pau i la Laia. En Pau i la Laia a BTV. Que retombi el teu cap. I a més a més lo fareu a BTV. No, m'agradaria molt i que portéssiu a Isidre Esteve que entrés aixecant roda. No, escolta'm. Oh, no, ja no sé què faran. Cancel·lem No, temporada. i el que va passar és que jo crec que pressionats moltíssim pel Barça van dir que a la mínima nosaltres anàvem fora i per dir aquests comentaris ens van fer fora de BTV i el que vam fer va ser autoproduir-nos una cosa, vam fer 2 mesos de descans per preparar tot això i ara la gent que ens escolta, molta gent que ens escolta fica uns diners cada mes per tenir uns avantatges que si no pagues no tens, no? Com escoltar-nos en directe, com poder assistir a la festa que farem al setembre, com tenir una samarreta de la sotana, com tenir una xapa, com tenir unes cerveses i bueno, pues sembla que funciona. Fes promo de la festa. No, aquesta Digues festa... que nosaltres anirem i potser així hi ha gent nova que es fa subscriptor. Aquesta festa ens vam envalentonar molt quan vam ficar el que podria fer la gent al pagar, ficarem una festa i tal. Pues ara ens és un problema fer la festa aquesta, però l'hem de fer perquè ens hi vam comprometre. Llavors, jo suposo que o abans de la Diada o després, però molt a prop de la Diada de Catalunya, farem una festa en la qual els patrons o la gent que està pagant diners mensualment tindrà, pues, suposo que 4 o 5 dies per apuntar-se abans que l'altra gent i podrà assistir. En aquesta de Llonsis farem un programa en directe, segurament regalarem alguna samarreta, alguna xapa, cerveses, hi haurà una mica de festa, hi haurà una mica de Pablo López, una mica de Juan Magán i la gent s'ho podrà passar bé, una mica de guateque, que m'agrada dir a mi, guateque. Molt bé. Et preguntava abans per la polèmica i ara m'agradaria per un segon deixar la sotana i centrar-me amb l'Andreu. Sense capes, sí. I tornar a despullar aquest convidat. Tu diràs. Clar, ara vosaltres heu fet d'alguna manera la polèmica, el vostre modus vivendi, la vostra buc insígnia, no? I el que us representa. Però tinc una mica la sensació, i potser és mentida, corregeix-me, que us hi heu trobat, és el que fèieu i ha anat cap a aquesta direcció. Tu a vegades penses, o sigui, t'estàs còmode en aquesta tessitura? A vegades penses, hòstia, hagués pogut fer un podcast de receptes healthy que no molestés a ningú. No, perquè receptes healthy que no molestés a ningú n'hi ha 3 milions a Instagram. O sigui, jo que tenia clar és que havia de fer una cosa que no existís. I com que havia de fer una cosa que no existís, i a més jo a la meva vida no faig un personatge jo a la sotana, jo a la meva vida real sóc molt pesat, sóc molt polèmic, m'encanta barallar-me amb la gent. Per exemple, jo puc estar d'acord amb tu i només per barallar-me puc estar en contra i dir, pues ara aquest tio m'ha dit que Begur és la millor ciutat per estar a la Costa Brava i no, jo li diré que és Cadaqués, no? I no té cap sentit, però a mi barallar-me em dona, bueno, com si anés, saps aquesta gent que va al gimnàs 3 hores i sent com una mena de... Bueno, o tu, Joan Francesc, que vas en bicicleta, que algun dia et mataràs anant en bicicleta, perquè la gent que va en bicicleta per la carretera es mata, això no sé si algú t'ho ha dit, es mata. La gent porta 4 hores pedalant i diuen, no, és que a mi el que m'agrada és la sensació aquella de no poder més i de tenir les... Pues perdona, senyor, a mi el que m'agrada és fotre una cervesa, tu. Saps què em passa, Andreu? I t'he de tallar. Jo et visualitzo una mica... O sigui, si tiro una línia d'Andreu cap al futur, veig a Risto. Recordem. Personatge que comença basat en la polèmica, rei de la polèmica. Totalment, a contracorrent. No obstant, i bé, ho tornejava molt bé, no obstant, es cansa amb l'edat o amb el que sigui, amb l'experiència, i ara vol ser un osito amoroso, i penjar només cors amb la dona... Sí, s'ha enamorat. Jo crec que baby shower. Jo crec que l'enamorament estàs una mica tou. Sí, jo estic enamorat i si no estigués enamorat potser estaria a la presó ja. No, vull dir, a mi a l'enamorar-me el que m'ha fet és segura... M'has tobat, no? Llavors, el Risto,
El Risto jo crec que és un tio molt intel·ligent i sap el que fa... No, el Risto no, Andreu, tu. No, però... Perdona, Laia. Faràs la metamorfosi que ha fet el Risto, No, que però al cap m'has tret d'uns anys et l'exemple- cansaràs del m'has tret- personatge m'has i diràs, a la merda, jo en veritat sóc un tou, sóc un No. suavecito de la vida No. i us ensenyaré No, com d'atendre. jo si no faig la sotana no tinc res a dir. O sigui, és el que dèiem, no? Ara podem parlar de coses que no són futbol, perquè evidentment no sóc una... Unga-unga. Sí, un unga d'aquests que només sap parlar de futbol. Però a mi el futbol és el que més m'interessa i crec que és el que de més puc parlar. De la resta de coses m'agrada molt escoltar i aprendre, però de futbol sí que m'agrada, perquè al final el futbol pots fer molta broma. El futbol no és una cosa sèria. El futbol, hi ha gent que se l'aprèn com una religió, però el futbol, la gent que se l'aprèn com una religió és perquè de dilluns a divendres no viu la vida, està fins la polla de... No es pot dir polla. Sí. Es pot dir polla. Vale, està fins la polla de la feina, està fins la polla de la dona, està fins la polla dels fills i busca pues, els dissabtes al partit de futbol per desfogar-se, no? Pues jo no ho veig així, jo senzillament hi ha dies, i us he de dir, com més gran em faig, menys m'interessa el futbol. Jo crec que ens ha quedat clar que el tema de ser Gran polèmic... epitafi, Està donant unes titulars que... És que estic... No, això es farà viral segur. Segur! Vull dir... Però no... No, és que no tenia Twitter, No en Pau teniu Larai, Twitter. en aquesta primera temporada, però l'obrirem. No teniu Twitter? En conseqüència. Li podem enviar clips petits a Enric Busó que treballa. Clar, perquè ho pugui Que fer... vagi, No, però no teniu... que vagi treballant. A Twitter, la veritat és que la gent pitja molt més play que a Instagram... Sí? No sé què més teniu. Doncs, bueno, ens ho i YouTube i els podcasts No. tradicionals. Ho agafem com una recomanació. No Sí. obstant, he de dir que Twitter és algo molt elder millennial. No. Que el nostre oient es situa segurament una franja una mica Quin és el vostre oient? El més, target? més, Quin és el més vostre inferior, target? una mica Quin és el vostre? 95 endavant. Ah, sí? Sí, no enrere, endavant. Endavant vols dir cap al 2000, eh? Ahà. Aleshores, jo crec que som menys de Twitter, no? No, home, hòstia... Aquí t'has tirat a la piscina i... hi ha d'haver Twitter aquí. Estàs aquí per remar amb mi, eh? No, i aquest estiu veurem si hi ha aigua o no hi ha aigua. Però... De veritat que us dic... Vull dir, a més hi ha una cosa... I a més Tuitaires, només parleu entre tuitaires. Nosaltres parlem amb el món. És que jo diria que no és, tuitaire. no és un tema d'edat. Els tuitaires són Has estat a tuitaires. aquí. Illinois i crec que t'has aquí... Andreu, què li va passar al Graupera? Que era tuitaire i es va creure que al món tothom era tuitaire i es va Sí. quedar a les portes. A les Mireu portes. el programa 1 de la primera Programa 1 de temporada quedar-se... En Pau es queda a les portes. De la noia, de la universitat... I de tot. Vaig escoltar-ho, perquè us ho he dit, que S'ha estat marcant el tanto, Que d'en he plan, escoltat. és veritat que ho he escoltat, no s'estava fent el paper a No, he baix. escoltat 2 programes dels 4 o 5 que heu fet. Perfecte, I- ens encanta, Andreu, que sigui així. M'agrada molt. Reconduint el tema, perquè Sí. a més no tenim tant de temps i és el meu Però com- paper el de... Com que no tenim temps si no hi ha ningú aquí pressionant? Nosaltres aquí a Ona de Sants, perquè la gent crec que... Less is more. Vaig estar a Illinois. Andreu, tenim el taxi que vaig esperant. No teniu res vosaltres aquí. Tenim un complexe de Basté. Nosaltres teníem, és que us ho vull explicar perquè era molt... Nosaltres teníem aquí una senyora que amb l'horòscop, o sigui, després de nosaltres, Tot seria molt millor si hi hagués una senyora amb l'horòscop. una senyora aquí No venia a que la gent la trucava pel tema de l'horòscop. Tu quin horòscop ets, Pau? Jo sóc Escorpió, no sé si Tu, diu Laia? Escorpito com... I tu... Mira. Som la mateixa Doncs ara ja merda. està, no? Aquí s'ha acabat la pregunta. No, vull dir que no tenim temps, vull dir que tira endavant, Temps, al no final... No, però hi havia més pregunta. I és que realment m'interessa i ja no per programa, sinó personalment. Segur que com a polèmic, no per personatge i no per la sotana, sinó ja de per si, has rebut missatges interessants. Quan dic interessants estic parlant d'amenaces, insults i de tota la part dolenta, siguin tuits, siguin missatges, sigui de tot. Dóna'ns un highlights, un top 1, ni que sigui. Ràpidament, quan a BTV vam començar a emetre per vídeo, perquè sí que aquí a Ona de Sants podríem dir que estem a l'any 54 i no hi ha tota aquesta tecnologia. Abans de Crist. Abans de Crist. A BTV ja ens filmaven i tal, i quan va començar a aparèixer la nostra cara a les xarxes socials i tal, sí que és veritat, perquè nosaltres tenim els bojos nois una miqueta, vull dir que és la part radical del Barça, la tenim una miqueta creuada, i els feixistes i tot això, jo vaig començar a rebre amenaces i vaig haver de tancar-me el compte de Twitter perquè Uau, rebia heavy. missatges privats de que m'anaven a pallissar i vaig haver de tancar el Twitter. Això ja no fa tanta gràcia, i llavors l'he tornat a obrir bloquejant a moltíssima gent, sabent a qui bloquejo i a qui no, i sabent molt bé el que dic, perquè al final quan ja sobrepassa un límit ja no compensa ser polèmic. Ja no soc. Vull dir, sí, a mi puc ser polèmic i tot això, però a mi a la que ja em diuen que em tocaran la cara i que em vindran a matar, doncs no fa tanta gràcia.
Ara m'ha entrat bajón, No, Què et de fet, sembla? jo anava a girar-ho al Però és que revés. m'has fet tu la pregunta, Anava a girar-ho al revés, em va perfecte, perquè crec que és un final boníssim, perquè hem aconseguit despullar a l'Andreu, que és el que volíem, i arribar una mica... Costa despullar-me, 5 capes de ceba en sota. Llavors, ara sí, ens hem d'acomiadar. És Ja? al final, ens hem d'acomiadar ja. Sí. Nosaltres no, el programa sí. Però és un gran acomiadament. Acomiadament. No tinc la sensació que estem començant. I la resta de gent té la sensació que no ha callat, confirmem tots? Em sap molt de greu si... Bueno, va, No, digues, de veritat, no, moltes gràcies per seguir, perquè estem encantats, però abans de marxar et donem 3 opcions per tancar el programa. I és encara més pressió, de fet, Què vols et dir, diria. 3 opcions? No tanquem el programa, tanquem la temporada, llavors estaria bé. No et diré el Ostres! que, no et diré el que tinc al banc, Com el Broncano. No anem per aquí, quantes vegades- no anem per aquí, que dissimulem el tema aquest. Vale. Vinga, per tancar, i ara, de veritat, ja per deixar... I aquí acabem temporada, Per Vull deixar dir, aquí aquest acabeu. programa, tant programa Ojo com que he dit, temporada. acabem temporada com si jo ja fos membre del... Hem quedat un cop per cada temporada, Has parlat tants minuts com nosaltres en tota la temporada, Andreu. Sí, segurament sí. Perdona. Vinga, per ja deixar això, 3 opcions. Primera, que és cantar juntament amb tots una cançó de l'Oreja de Van Gogh, perquè som fans i ens encanta. Em consta que toques l'ukelele, el tenim aquí, tinc Això va en acords sèrio, impresos. Això que m'estàs dient va en sèrio, O sigui, no hi ha res que no hagi anat en sèrio aquí. Vale. Podem posar, tenim l'Spotify, podem fer karaoke, tot el que sigui. 1. Oreja de Van Gogh. 2. Speaking del First. Jo tinc aquí, i de fet, t'ho puc treure també, unes imatges oficials de l'examen de Cambridge, en què tu el que has de fer és descriure aquestes imatges, comparar-les, etc. en Andreu i jo anglès. ens vam conèixer en un summer camp in English. Així que... Speaking in English. Em I fa por. la tercera opció, que també ens encanta, que és el no ets tu, sóc jo. Que això és una ruptura en directe, és a dir, ens has de deixar a nosaltres o a qui vulguis, pots inclús agafar el mòbil i deixar alguna de veritat, si ho necessites, Vale. i fer aquesta ruptura. Sembla que no, però Dispara. tinc coses a dir a totes. És una cosa terrible, Que estrany. En això de les... M'estranyaria que tries. En això de l'speaking del First, és el First? És el First Certificate of English. Et sembla poc, sembla. No, us puc dir una cosa? Sisplau. En el First... Pots callar un moment, Joan Francesc, que tu ja has fet lo de les pel·lícules? Que tu has parlat un minut, deixa-li parlar 50 d'ells, sisplau. Que si el Bambi, que si el Bambi, que si la mare... que Calla, home, va. el Mufasa, que Origen, que ningú ha vist, però bueno, a ell sí li ha fet il·lusió comentar-ho. Això del First, us puc dir una cosa, s'aprova a partir d'un 6. Vaig treure un 5,9. 65, tu. No pot ser. 5,9. Vaig treure un 5,9. Havíem de convidar al primer programa a quedar-se a les portes. Quedar-se a les portes. I em vaig ratllar tant que no he tornat a estudiar anglès mai més. O sigui, deia, però més que jo no en pot saber ningú. Em vaig fer amic del vigilant del... Perquè no sé si heu fet el First. La gent del 95 cap amunt sí que l'ha fet, no? L'hem fet. Llavors... Sí, això és real, real no? life, sí. Pues hi ha una diferència de pictures aquí terrible. Però em vaig fer amic del tio que vigilava. Llàstima que no era el que posava la nota. perquè No. Però el listening tocava després d'una pausa. Hi havia pauses. I el tio em va dir, Andreu, diu, em vaig fer tan amic que em va dir, Andreu, diu, et diré si és la A, la B o la C, tocant-me l'orella. O sigui, si es tocava a la dreta era la A, si es tocava a les... No pot ser. Només podies acabar a la ràdio, Andreu. Sí. No, És una història d'èxit, el no teu. diré noms, no diré on te'n vaig examinar ni res, però us puc dir que em van xivar tot el listening del First Certificate perquè Tot i així no va compensar No vaig l'oral de merda aprovar. que vas fer per arribar al 6. Imagina't el writing que devia fer. Però bueno, vale, això, de la ruptura no tinc res a dir, vull dir, no. Deixes-la de cara a cara, sí. No ve cuento. Déu me'n guard. Déu me'n guard. I evidentíssimament vull fer una cosa que no he fet mai a la meva vida, que és cantar. M'agrada molt cantar. No sé entonar, no sé cantar, no sé entonar, no sé afinar. Soc dolentíssim amb tot. A casa meva em diuen sobretot per exemple el 24 de desembre no cantis i tot això. Però és que a més para un moment el cuidater aquest de l'Oreja de Van Gogh. Jo tinc 3 grups que m'han fet créixer a la meva adolescència, que són el Canto el Loco, que per mi és el millor que ha existit a la vida. Puede ser. Que el mal... No? És un duo. Jo vaig anar al lavabo amb el Pescao i el Dani Martín. Jo estava al lavabo i ells estaven dos pixant. Vull dir, estàvem els 3 pixant. Com a milestone de vida, no? Història de veritat. Vull dir, Vale. Correcte, això és una cosa de veritat. Quan jo feia quart d'ESO, l'Oreja de Van Gogh em va marcar molt perquè van treure el primer disco. No, em van abraçar. Bueno, jo vaig abraçar. Em van abraçar pixant. És superpedant que digui em van abraçar. No, jo els vaig abraçar. Em van abraçar rotllo... Estem Presentaven el disco Zapatilles
que era el 2004, i Estopa, evidentment, són els tres grups, Estopa, l'Oreja Van Gogh i el Canto Loco. Llavors, l'Oreja Van Gogh, me'n recordo molt el viatge de Copperpot, o no sé com es diu, que és el de sisè de primària, que és el meu viatge de final de curs al Delta de l'Ebre, escoltant aquesta cançó, però no sé si la tens, a mi m'agrada molt 20 de enero, que trobo que és la millor cançó segurament en espanyol que s'ha fet després de totes les del Canto del Loco. El Canto del Loco doncs, podríem arribar a dir La Madre de José, no? Zapatillas... I Dani Martín Sol el vaig anar a veure... No facis temps que ja la tenim, Andreu. No cal que em donguis temps al Palau perquè... Sant Jordi l'any Al passat. Fontejau la vas veure. No, Miserable, sí, al home, Palau sí. Sant Jordi em van fer la Kiss Cam. M'ofèn? Sí! Ai, què dius? Sí. Tot el Palau Sant Jordi aplaudint-me per morrejar la meva nòvia. És una cosa... Fantàstic. Aviam. Life goal. Però cantem tots, eh? Ukelele? Cantarem tots. Tenim karaoke que encara ho sentirem millor. Com la Nadala. Gairebé, jo crec que ens ha ofès dels dos que ens digui si teníem 20 d'enero, perquè no només la tenim, sinó que la tenim incorporada i incrustada a dintre del cap. Som 20 d'enero. Normalment jo crec que tanquem el programa deixant la melodia típica i la sintonia, i jo crec que avui seria just que ho deixéssim amb el 20 d'enero i cantant tots junts. A veure com diu? Bien. De fotos tuyas de antes. Dibujé tu sonrisa. Estic veient micro fora del peu. Diu: Me dormí con tu abrigo en el sofá. Everybody. Quiero estar a tu lado. Yo quiero mirarte, sentir. Yo quiero perderme esperando. Yo quiero tenerte o morir. En el momento que vi tu mirada buscando mi cara. Vaya chorus. La madrugada del 20 de enero saliendo del tren. Me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Ojo la frase ara. Y desde entonces te quiero, te adoro y te vuelvo a querer. Andreu, Joanola, moltes gràcies per ser aquí aquesta nit. Gràcies per fer una copa amb nosaltres, perquè nosaltres ja sabem que veure sols hagués estat més avorrit i a més menys interessant. Així que torna quan vulguis, però recorda que la segona copa la pagues tu. I amb aquesta oreja de fons, a tots els oients que ens heu escoltat fins aquí, gràcies per ser-hi i ens veiem a la tornada de vacances. Ens veiem a BTV a la segona temporada. Adéu, gràcies. Quiero perderme esperando. Yo quiero tenerte o morir. En el momento que vi tu mirada buscando mi cara. La madrugada del 20 de enero saliendo del tren.